la cresta. I aquella xarxa per llançar-la als estels dels sentiments que han perdut i no poder salvar per un embruix i una aigua clara que deu ser de l'Antònia que això fa l'ute casa va obrir les seves portes a 5 infants al barri com una antiga deessa que encara creu en l'art. Els pescadors l'estimen i li deixen les xarxes amb mirallets de plata. Una finestra i perdre l'àncora i enderrocar tants fars i ajudar els astres amb tu. Que deu pensar en Samir, dalt del minaret de Tànger, els peus damunt la misèria i els ulls somiant Espanya, que espullarà el seu cos també i el llançarà a les aigües que us facin que amb la força d'enyors i de nostàlgies pugui ormejar una barca. Una finestra perquè l'habiti els teus ulls inventant espais i límits de llum. Mentre un nen s'endormisca, tot sentint com la neu
you, but I found myself walking the street. I went to the doctor and he gave me something to sleep. I sent you telegrams, but you haven't answered one.